Llegim Tokyo Blues d'Haruki Murakami. Tendra, addictiva i profunda, alhora captivadora i esgarradora. És el clàssic modern de la literatura japonesa, un èxit mundial. La història comença quan el protagonista i veu narradora, Toru Watanabe, diu: tenia 37 anys i estava assegut en un Boeing 747. Aquell enorme avió baixava travessant els núvols espessos i es preparava per aterrar a l'aeroport d'Hamburg. Vaja, altra vegada a Alemanya, vaig pensar. Quan l'avió va aterrar, es van apagar els senyals de prohibit fumar i pels altaveus del sostre va començar a sonar una música de fons. Era una ensucrada versió orquestral de Norwegian Wood, dels Beatles. Com sempre, aquella melodia em va commoure. Bé, diria que aquella vegada em va trasbalsar com no ho havia fet mai. I des d'eixe punt, Toru viatja al passat i ens conta, amb un equilibri perfecte entre la melangia i l'humor, el trànsit de la joventut cap a la maduresa amb el rerefons del Tòquio de finals dels 60. La inquietant introspecció del protagonista, la vitalitat esfermada d'altres personatges, el concepte de l'amor i els canvis accelerats de la societat japonesa componen un mosaic suggeridor i memorable com les cançons dels Beatles. T'animes a llegir la novel·la? Avant! La pots trobar ací. Llegim!